Doncs bon dia a totes i tots. Benvinguts a aquesta sessió informativa per explicar-vos la nova convocatòria de subvencions a entitats ambientals per aquest període 2023-2024 que hem aprovat des de la Diputació de Barcelona i que promovem des de l'Oficina Tècnica d'Educació i Promoció Ambiental. Aquí tenim una mica l'ordre del dia d'avui. La primera part per part meva sobre Enric Coll, el cap de secció d'Educació i Participació de l'oficina. Us explicaré la introducció i el marc general d'aquestes subvencions i els principals aspectes a destacar perquè ho conegueu. No hi ha grans canvis respecte a l'última convocatòria, però tant entitats que ja repetiu, però sobretot per les noves ho conegueu. Després hem convidat a tres entitats que vau rebre suport a la darrera convocatòria que tots us hem tancat fa poc perquè expliqueu una mica el vostre projecte, la vostra experiència. I a la segona part tenim la Sara, que també la veieu a la pantalla, tècnica de l'oficina, que us explicarà també aspectes més del calendari, de com preparar les sol·licituds i presentar les sol·licituds per aquesta nova convocatòria que tot just hem aprovat. De fet, s'ha publicat just avui en el butlletí oficial de la província de Barcelona, per tant, ara ja és totalment oficial. Molt bé. La presentació la tindreu disponible, la sessió s'enregistra en vídeo, per tant també us la farem arribar després per si hi ha algun detall que us escapa. I també a la web hi ha tota la informació ja publicada, que ara després, Sara, si pots compartir, a mesura que vagin sortint els enllaços pel xat, tindreu tota la informació a la web, està tot publicat ja. L'anterior convocatòria, com aquí us expliquem, es van presentar una quarantena de sol·licituds per part d'entitats. La dotació total del programa era de 110.000 euros i finalment es van subvencionar 21 projectes, dels quals 3 que avui compartireu la vostra experiència. Les tres línies sobre acció climàtica, prevenció de residus plàstics i envasos d'un sol ús i educació ambiental en sistemes aquàtics continentals es mantindran, com després veureu. I aquí veieu una mica quants projectes van subvencionar de cada una de les línies. Això ho explico sobretot perquè ara veureu els petits canvis o alguns canvis respecte a la nova convocatòria. Això ho vam aprovar-ho tot just la setmana passada, el 9 de febrer. Està destinada a entitats sense ànim de lucre en l'àmbit del qual sigui la sensibilització, educació, participació ciutadana en matèria de medi ambient en l'àmbit local. Això vol dir que poden ser entitats que estiguin a la taula del tercer sector ambiental, però qualsevol tipus d'entitat que en els seus estatuts tingui com a objecte o tingui relació amb temàtiques relacionades amb el medi ambient, el desenvolupament sostenible, l'àmbit local. És per entitats, independentment on sigui la seu de l'entitat, on els projectes es realitzin a municipis de la província de Barcelona, excepte municipis de menys o fins a 300.000 habitants, per tant, tots menys de la ciutat de Barcelona. I, com us deia, les tres línies temàtiques o les tres línies en què podeu englobar els vostres projectes són aquestes: acció climàtica, que és potser la més àmplia perquè van des d'accions, com veurem, de mitigació i adaptació, sensibilització sobre la prevenció de residus plàstics i educació ambiental en ecosistemes aquàtics continentals. Avui veurem justament tres exemples d'una de cada una de les línies dels projectes subvencionats en l'anterior convocatòria. Principals aspectes a destacar o novetats respecte a l'anterior. Tenim una mica més de pressupost, bastant més pressupost per la part que ens toca, diguéssim. L'import màxim sol·licitat per part vostra no pot superar els 10.000 euros i, en qualsevol cas, el 75% del cost és el màxim que podrem subvencionar el projecte. Per tant, si presenteu un projecte de 10.000 euros, el màxim que podeu demanar són 7.500 euros. Si demaneu un projecte d'una mica més, doncs podeu arribar fins a aquest màxim de demanar 10.000 euros. Si el vostre projecte és de 20.000 euros, en qualsevol cas, només podreu demanar 10.000 euros. No podreu demanar el 75% de 20.000 euros. I si és menys, doncs, al màxim el 75%. Ho diem perquè això a vegades hi ha alguns casos que això no és correcte i potser us hem de fer llavors un requeriment d'esmena o que tingueu clar que no, que aquest és el màxim. L'altra part és compatible amb altres subvencions o amb recursos propis de l'entitat. Per tant, si feu números, sí que podeu veure que la voluntat per part nostra és... Ja està, ja l'he vist. Per tant, si veu números, la voluntat és intentar subvencionar alguns projectes més que l'anterior convocatòria. Probablement no podem arribar a totes les peticions, però de fet també a vegades algunes peticions potser no eren projectes prou madurs com per ser subvencionats o potser no seran amb els objectius que estàvem buscant. Per tant, us diria que teniu, i per això hem fet la convocatòria amb la màxima antelació que hem pogut, veureu, teniu temps suficient i el que sí que us demanem és que proposeu projectes que realment siguin interessants, els seus objectius realment siguin un bon complement a les accions que fan els ajuntaments i que realment vagin en la direcció que tenim l'intenció de donar suport. Per tant, tot allò que vagi en aquesta línia, la idea és intentar arribar al màxim possible. Com us deia, el tema dels estatuts, sempre us demanem també que la vostra acció local es complementi amb les accions que està fent el municipi, l'Ajuntament on es faci el projecte. Per tant, sí que hi hagi algun document, en aquest cas unes cartes de suport, una com a mínim, en la qual l'Ajuntament tingui coneixement i doni recolzament al vostre projecte o s'expliqui la relació que hi ha entre l'Ajuntament i vosaltres en aquest cas. I després sí que un cop facin el procediment i els que sigueu adjudicataris del suport, doncs hi ha aquest canvi respecte a l'any passat, que no calia acceptar la subvenció i per uns temes administratius i jurídics, doncs aquí hi ha un tema més que al cap de 20 dies hàbils de la notificació heu d'acceptar tàcitament, si no es dona per no acceptar-ho. Sònia ens pregunta si pot incloure diferents municipis, sí, i tant. Aleshores hauràs d'aportar cartes de suport de cada un dels municipis per entendre que s'aplica en aquest àmbit més ampliat. Per ajudar-vos també les entitats a poder tirar endavant els projectes, es preveuen 2 pagaments, això ja ho vam fer l'altra vegada, un primer pagament avançat del 50% de l'import subvencionat, que es faria, en principi la idea és fer-la abans de l'estiu, abans de marxar de vacances a l'estiu, per aquelles subvencions, aquelles entitats que heu rebut l'ajut. Els que tingueu l'ajut, doncs ja tinguéssiu disponible una part dels diners. I l'altre sí que és al final del projecte, un cop justifiqueu l'execució del projecte. Aquí teniu la documentació disponible a la web. Hi ha una infografia on us explica, per si de cas, on feu alguna cosa avui, però aquí està destinat, a on, per què, i els terminis. Teniu a la web ja en aquest enllaç, si Sara ho pots compartir al xat, doncs el dictamen, les bases específiques de la convocatòria en detall, de tots els aspectes a tenir en compte, tant en català com en castellà, i tota la documentació necessària per presentar les sol·licituds, que després us explicarà la Sara. Aquí va això. La sol·licitud s'ha de tramitar per seu electrònica. A la pròpia seu, si tinguéssiu alguna dificultat, hi ha una informació de com demanar suport per fer els tràmits electrònics. I després hi haurà tràmit de justificació, que seria per l'any 2024, que tenim aquí també la documentació i els formularis com s'han d'omplir, però això ara no us heu de preocupar gaire. El que heu de preocupar-vos és llegir bé les bases i omplir els formularis, que no es demana molta informació, però bé, sí que no us preveu a fer-ho l'últim dia, perquè sí que es demana presentar els estatuts, presentar una sèrie de documentació de l'entitat i sí que omplir correctament tota la memòria que demana el formulari. D'acord? Com dèiem, tenim 3 línies: acció climàtica, prevenció de residus, especialment plàstics i envasos d'un sol ús, i sistemes aquàtics continentals. Per la part d'acció climàtica, la idea és que siguin projectes o activitats educatives, de participació, de cooperació, de sensibilització, en l'àmbit de la mitigació, és a dir, energies renovables, estalvi, eficiència energètica, n'hem tingut alguns en aquest convocatòria anterior, difusió de la problemàtica i de l'emergència climàtica, de la implicació dels joves en aquesta lluita o aquesta acció climàtica i després també, a un segon nivell, també aspectes relacionats amb la millora de la qualitat de l'aire a escala local, especialment, per exemple, o els efectes sobre el canvi climàtic en col·lectius vulnerables. Ja us dic que aquest és un àmbit bastant ampli. Hi ha alguns casos que, per exemple, recordo un projecte que hem subvencionat una entitat a Sabadell de la vinculació entre agricultura, aigua, canvi climàtic, que es va fer amb un projecte d'horts i de gent jove, per tant, també hi havia aquesta vessant, per exemple, d'agricultura. Per tant, aquí l'acció climàtica és un àmbit prou ampli com que molts projectes hi podien entrar. Evidentment, doncs, ja veureu les puntuacions com aniran per valorar els projectes, però que prioritzem aquests que us indiquem aquí. I tenim això, exemples de campanyes, projectes, accions que podríeu incloure, tant això, treballar amb joves, en secundària o en primària, l'acció aquesta per conscienciar sobre la urgència d'actuar, projectes d'estalvi i eficiència energètica, de mobilitat sostenible, d'espais verds d'hivern urbà, de biodiversitat urbana, de l'impacte sobre el canvi climàtic en els ecosistemes, per exemple, en els boscos o en el medi litoral. En l'àmbit de la prevenció de residus, aquí sí que ho volem deixar una mica clar i acotat, perquè a vegades aquí no està en un cabàs tan ampli com l'anterior. Serien projectes relacionats amb la reducció de consum d'envasos i embalatges d'un sol ús i la problemàtica associada a la seva gestió, tant des del punt de vista ambiental com de la salut, i tots aquells projectes que avancin cap a una comunitat de residu zero. Aquí sí que incloem accions de reducció d'envasos, de tota la problemàtica dels plàstics en el medi marí i les afectacions a la salut, d'accions de neteja del medi, tant en medi litoral com a zones terrestres, de promoció d'usos de vaixelles reutilitzables, de projectes de reutilització i intercanvi. I aquí sí que hem exclòs, perquè clar, obriríem un meló una mica ampli. Primer, que la producció o la compra d'elements per a aquestes campanyes, les típiques bossetes de reixeta reutilitzables o ampolles reutilitzables o carmanyoles o els famosos rock and rolls, diguéssim, serien més les accions que, per tant, el producte en si, això no estaria subvencionat. Després sí que hem exclòs expressament tot el que sigui reparació i preparació per a la reutilització. Aquí entraria tot un àmbit més que també en feu segurament moltes entitats, de tallers de reparació, de segona mà i de preparació per a la reparació en moltes deixalleries, i tenim altres línies per aquest àmbit on treballa amb les deixalleries i, per tant, aquí no volíem entrar en aquesta línia. I sí que totes les que tenen a veure amb la sensibilització general sobre la revisió selectiva, d'explicar els colors dels contenidors o de què va cada contenidor, doncs això també entraríem que preferíem prioritzar el que és la prevenció estrictament. Aquí sí que entenem que veiem el compostatge o coses d'aquestes sí que serien prevenció i recollida, reciclatge. I per últim, doncs, dins del nostre programa Va d'Aigua, de promoció dels ecosistemes aquàtics continentals i les mesures de sensibilització, recerca i conservació dels mateixos, doncs aquí també projectes relacionats amb la promoció de donar a conèixer aquests rius, basses, rieres, etcètera, des del punt de vista tant ecològic, social com patrimonial, la relació amb el canvi climàtic. Aquí teniu algun dels projectes que es podrien presentar, sempre amb una etcètera d'altres idees que tingueu. Doncs la problemàtica de la sobrefreqüentació d'aquests espais, la sensibilització i el coneixement d'aquests espais, la problemàtica associada, i especialment aquest any amb la sequera, a l'adaptació al canvi climàtic, el disseny d'activitats de descoberta i sensibilització, la problemàtica també d'espècies exòtiques. Fa poc s'ha presentat l'actualització dels resultats de l'Exocat amb la situació d'espècies exòtiques general, però també específiques de l'àmbit fluvial, o campanyes per protegir fauna o vegetació. Aquí sí que s'exclouen expressament el que són les accions de conservació. Aquí el que subvencionem són les accions de sensibilització. Sí que en algun cas hi ha projectes que combinen les dues coses i, per tant, aquí sí que podrien entrar, de restauració d'una bassa amb accions de participació, d'accions conjuntament amb centres educatius, i, per tant, això sí que podria entrar, si no és l'acció estrictament de recuperació d'una riera, del punt de vista de recuperació del medi, doncs no entraria. I sí que tot l'àmbit més d'estalvi i eficiència en l'ús de l'aigua no entraria en aquest calaix. Sí que podria entrar, per exemple, en el calaix que hem vist al primer punt d'acció climàtica, que seria més ampli des del punt de vista de l'adaptació. O sigui, aquest el volíem prioritzar en aquesta línia. Sí que no són subvencionables en termes generals totes aquelles accions que siguin de caràcter lúdic o festiu. Una activitat vinculada a la festa major del poble o una activitat d'aquest tipus. I tampoc les colònies o els casals d'estiu. Aquí també, evidentment, som coneixedors que des del vostre àmbit de les entitats s'hi treballa molt, però segurament l'enfoc és una mica diferent i, per tant, sí que s'excloïa això. Per tant, sí que estan incloses qualsevol activitat que es faci en públic escolar en l'àmbit de l'educació formal, però no en aquests àmbits més fora de l'àmbit formal, de caràcter festiu, a les colònies o casals d'estiu. I ara sí que donaria pas a la Sara. A la web sí que hem publicat, aquí tenim l'enllaç també, els 21 projectes subvencionats en l'anterior convocatòria. Els podeu consultar tots ells, amb la fitxa completa, l'import subvencionat i tota l'explicació de la informació que ens ha aportat les entitats. Aquest és un criteri que sí que s'incloïa allà i es manté en aquesta, que és que en el fet de presentar-vos i ser subvencionats accepteu que podem fer difusió dels vostres projectes i de comunicar-ho a través dels nostres canals de comunicació de la Diputació de Barcelona. Per tant, aquest és un primer punt de difusió. Si durant el projecte us interessa que us donem un cop de mà la difusió, doncs això també no hi hauria cap problema d'ajudar-vos a poder explicar, com per exemple avui un dels projectes que veurem, el de Escoles per al Futur, doncs durant el projecte ja ens van enviar alguna nota de premsa perquè en fessin difusió dels resultats a l'Institut de Santa Coloma de Gramenet, etc. Doncs aquí teniu la documentació i després hi hauríem un torn de preguntes sobre dubtes que pugueu tenir i aquí sí que li passo la veu a la Sara perquè us presenti a les tres entitats que us presentaran els seus projectes. Gràcies, Enric. Bon dia a tothom. Abans de donar entrada a les entitats que s'han ofert a compartir amb vosaltres les seves experiències, comentar-vos que esteu posant diverses preguntes al xat. Si us sembla, ho contestem tot al final perquè així ho podem compartir amb tots. Bàsicament, el tema d'àmbits temàtics ho remetríem a les bases perquè des d'aquí ara jo no us puc dir sí o no. Jo prefereixo que mireu bé les bases i després si teniu algun dubte en parlem. Són projectes nous o existents, sí, mentre ho justifiqueu i expliqueu ben bé l'àmbit del projecte. I les cartes de suport han de ser d'ens locals, com a mínim una. Una ha de ser nosaltres, com us comentava l'Enric, com a Diputació de Barcelona donem suport als ens locals per dur a terme la seva tasca. Aleshores, per poder justificar que donem suport, en aquest cas, a entitats ambientals, han de ser aquelles entitats que treballin en col·laboració amb ens locals i que així ens ho justifiqueu a través d'aquesta carta de suport. D'acord? Una, com a mínim, una de les cartes de suport ha de ser en vinculació als ens locals. Després, si vosaltres treballeu en col·laboració amb entitats o amb altres institucions, això també suma. És a dir, podeu presentar suport de diverses entitats, però una d'elles ha de ser en relació a un dels ens locals de la província de Barcelona, excepte la ciutat de Barcelona. D'acord? La resta de dubtes que vagin sortint ho comentem al final. Doncs bé, aprofito per donar pas a la primera de les entitats que ens explicarà el seu projecte. Ens ho presenta la Carolina Pasqual de l'Assemblea de la Cooperació per la Pau i el projecte és Escoles pel Futur, complim la llei 16/2017. Gràcies, Carolina. Gràcies a tu, Sara. Doncs comparteixo la pantalla. A veure... Sí, doncs aquí està. Perfecte. Doncs, em presento. El meu nom és Carolina Pasqual, soc tècnica de projectes a l'entitat Assemblea de Cooperació per la Pau i l'any passat, gràcies a la convocatòria que va obrir la Diputació de Barcelona, vam poder treballar aquesta experiència a l'Institut de les Vinyes de Santa Coloma de Gramenet, al barri del Cinquerdín. I ara us explicaré una miqueta el que vam treballar i agrair aquest espai d'intercanvi d'experiències. Primer de tot, la llei que donava nom a aquest projecte, la llei 16/2017, com sabreu totes, és la llei catalana de canvi climàtic i el que ens vam marcar en aquest projecte era intentar complir l'article 29 que deia que totes les administracions públiques, i aquí emmarcàvem els centres educatius, havien de fer un inventari de gasos d'efecte hivernacle i proposar una sèrie de mesures de mitigació o compensació. Llavors, el projecte, aquí a grans trets, potser hi ha molta lletra, però és perquè ho tingueu a mà totes, proposava contribuir en aquesta sensibilització d'una banda de que totes i tots, encara que els impactes del canvi climàtic són compartits, les responsabilitats són diferenciades, no? I ho vam treballar amb un enfoc local global en algunes sessions, com després explicarem. L'altre eix que teníem molt clar que volíem treballar era reforçar la capacitat de canvi, de denúncia i conscienciar sobre la urgència que calia actuar, específicament amb el jovent, no? Que és el més... la generació que es trobarà amb aquesta problemàtica si no comencem a canviar les coses. Llavors, com comentava abans, ens vam proposar com ampliar els coneixements de la comunitat educativa sobre els efectes adversos del canvi climàtic amb aquest enfoc que us deia, amb l'enfoc local, el que passa a prop nostre, però amb una perspectiva global. Llavors, també com després explicarem, era molt important per nosaltres comprendre que l'alumnat i el professorat comprengués la importància, i comprendre vol dir entendre i ser conscient de quins són els diferents eixos que composen aquesta petjada de carboni i quins són els hàbits que en deriven. Llavors, vam realitzar aquest càlcul de petjada de carboni a nivell de comunitat educativa i, al final, com deia l'Enric, vam treballar també la perspectiva comunicativa i de difusió de tot el que havíem treballat. Llavors, aquí està una miqueta tot. Ho he volgut sintetitzar molt breu perquè si teniu preguntes al final en podeu fer les que vulgueu, però perquè tinguéssiu una imatge del que vam fer. D'una primera part, per nosaltres era important treballar junt amb professorat i amb alumnat una sèrie de conceptes bàsics d'anivellament en termes de sostenibilitat i de justícia ambiental. Llavors, aquí vam composar com 4 eixos temàtics que vam treballar, que era què era la justícia global ambiental, el canvi climàtic i els seus impactes locals i globals, i què era la petjada de carboni. I vam fer una petita sessió de connexió amb una entitat amb la que treballem al Marroc en termes de canvi climàtic i generació de propostes sostenibles, que es diu Omen at Bironman, que ho teniu a la fitxa que hi ha també a la pàgina web. Llavors, la segona part era passar a l'acció, calcular la petjada de carboni. Això ho vam fer amb una metodologia fàcil, planera, que era treballar els diferents eixos, i vam calcular diferents vectors, l'energia, materials, transport, com es movia l'alumnat i professorat del centre, etc. I vam arribar a la conclusió de la petjada total que hi havia en aquest centre educatiu. I per últim, vam fer una campanya de difusió, que van venir diferents mitjans, van venir també membres de l'Ajuntament del municipi, i membres de l'AFA i professorat i alumnat que no havia participat, i vam compartir una mica tot el treball que havíem fet per generar una mica de consciència en tot el centre educatiu. Llavors, una mica per què ho treballem. Clarament pel tema de foment d'una cultura sostenible en l'àmbit educatiu de la província de Barcelona, per enfortir també les comunitats educatives i que dintre del que es treballi parteixi també des d'un enfoc local global, i analitzar l'impacte ecològic de la petjada i també crear accions per mitigar-lo. O sigui, no només centrar-nos en el càlcul, sinó també ser propositives. I per últim, com us deia al final, per donar compliment a la llei, i tot això ho vam fer des d'un enfoc de cocreació. La campanya comunicativa van participar l'alumnat era el protagonista i també el professorat del centre. Llavors, què ha portat a la iniciativa? Un aprenentatge i treball vers la sostenibilitat al centre i un compromís també. Es va fer un pla de reducció de gasos d'efecte hivernacle, que el teniu a la pàgina web del centre educatiu, i també el repensar els hàbits quotidians, de com ens movem, quins residus generem. Una sèrie d'eixos que gràcies al treball durant un any vam poder compartir amb l'alumnat i amb el professorat i les famílies. Llavors, era que la metodologia va ser això, des d'una vessant crítico-constructiva, de generar solucions i palanques de canvi, i contribuir a una educació en valors, des d'una perspectiva tan ecològica i social, a nivell local, del que passa a casa nostra, com a nivell global, que és el que passa a altres països, especialment del sud global. I, era treballar aquesta generació de propostes i sobretot així xarxes, perquè entre la mateixa comunitat educativa, també amb els ens locals o també a nivell de difusió amb altres canals comunicatius, la idea era teixir xarxes de suport en temes de justícia ambiental amb els agents del territori que estiguessin. I amb això ja hauria acabat breument. Si teniu alguna pregunta i la voleu llançar, encantada de contestar-la, i si no, també estem a la disposició en el correu electrònic que us he deixat. Moltes gràcies, Carolina, molt interessant, i gràcies per ajustar-te també el temps. Ara passaríem a presentar el projecte PlàsticsViaFora! De l'Escola de Natura del Corredor, i ens ho presentarà la Montse Masclans. Gràcies. Montse, no et sentim, has d'activar el micro. Ara sí, no? Bon dia a tothom. Des de l'Escola de Natura del Corredor, el que vàrem voler fer és posar a punt una metodologia per sensibilitzar la població sobre la prevenció de plàstics d'un sol ús. Llavors, a veure, el que era, en certa manera, la novetat del projecte era que implicàvem a molts sectors del municipi. Implicàvem a les famílies, en aquest cas us explicaré, vam arribar a 100 famílies, implicàvem els comerços, implicàvem a les entitats del municipi, implicàvem els centres educatius, implicàvem també els mitjans de comunicació, amb sobretot dos objectius. Un era, doncs, evidentment, sensibilitzar la població de la problemàtica d'aquests envasos d'un sol ús, d'aquests envasos plàstics d'un sol ús, i segona, reduir l'utilització d'aquests envasos al municipi. Si us sembla, comparteixo la pantalla. A veure, a veure... Compartir... Compartir... Vale, sí, ho veieu? Sí? Sí, Montse, ho veiem, gràcies. Vale, perfecte, doncs és aquest el programa de sensibilització ambiental, li vam dir Plàstics Via Fora. A veure, us comentava que s'implicava a molts estaments. A través de les famílies, o amb les famílies, vam arribar-hi a través dels alumnes. Vam treballar sobretot en tres escoles de primària del municipi de Vilassar de Mar. Vam treballar amb alumnes del cicle superior, de 5è i de 6è, i primer vam presentar-los el programa en els centres. De fet, l'oferta els hi vam fer a tots els centres d'aquell municipi. En aquest cas van ser aquests tres els que ens van respondre, que estaven interessats, i els oferíem diferents accions que ells triaven. Algun centre va triar totes les accions, alguns altres en va triar més. Una d'elles va ser una xerrada, començàvem amb una xerrada explicant la problemàtica dels plàstics al món. Després els oferíem dos tallers. Un era per fer embolcalls reutilitzables i els altres era un taller del joc de la compra. El taller dels embolcalls reutilitzables vam estar molt de temps donant-li voltes perquè, clar, si era un programa per reduir els envasos plàstics d'un sol ús, no volíem fer embolcalls o que els nens fabriquessin embolcalls en els quals hagués d'haver una làmina de plàstic. I buscant vam trobar que es podien fer amb cera d'abella. Llavors vàrem contactar amb un apicultor d'aquí. Nosaltres estem a l'Escola de Natura del Corredor, està ubicat al parc del Montnegre Corredor. Llavors vam contactar amb un apicultor i ens va donar cera d'abella sòlida, panells grossos de cera. Llavors amb aquesta cera el que fèiem era la ratllàvem, els alumnes la ratllaven, com si quedés en formatge ratllat, i la impregnàvem un tros de roba de cotó, prioritzàvem que fos cotó, si podia ser ecològic millor, i l'impregnàvem. Això és bastant senzill, no sé si puc convertir alguna altra cosa alhora. Bé, si no us l'ensenyo al final, les fotos. Llavors, res, es fica paper de forn, es fica el cotó, amb la cera ratllada, un altre paper de forn, i amb una planxa s'escalfa. A l'escalfar-se, el cotó queda impregnat. I amb això vàrem fer embolcalls reutilitzables. Un altre dels tallers que els van proposar i que molts d'ells van fer va ser el taller de la compra, en la qual convertim la classe en un supermercat amb diferents tipus de productes i cada un d'ells amb diferents formats, amb diferents maneres d'estar envasats. Llavors als alumnes se'ls diu el que més o menys hem de comprar i poden triar. Cada un d'aquests productes té una puntuació i amb això ens dona peu a poder valorar la seva tria i a poder treure una sèrie de conclusions i a buscar també alternatives. Una altra de les accions que també vàrem fer va ser fer una neteja en el medi. En aquest cas, com que estem parlant de Vilassar de Mar, el que vam fer va ser anar per la riera cap a mar, i netejar el que era la riera de plàstics que anàvem trobant per la llera. Per tant, aquesta seria una per fer a través de... o per fer amb les escoles. La segona, després l'auditoria a la família. Clar, com vam arribar a 100 famílies? I què se'ls va fer, aquestes 100 famílies? A les 100 famílies se'ls va fer preguntes, 5 preguntes. 5 preguntes respecte a hàbits d'anar a comprar, tant si l'hora de comprar anaven amb bosses que portaven de casa, agafaven les bosses que els donaven a la caixa, anaven amb cistell, anaven amb carro, sobre com s'enduien la carn i el peix, si se l'enduien amb safates de plàstic o amb paper o com se l'enduien, sobre com o quins els productes làctics com els adquirien, tant llegums com llet, i així tota una sèrie de preguntes. Com vam arribar a fer aquestes preguntes? A través dels alumnes, perquè amb els alumnes se'ls explicava i se'ls donava aquesta enquesta i se'ls deia que tenien una setmana per fer-la a casa. Llavors ells a casa la feien, els hi preguntaven, les famílies responien i a més, clar, amb això el que volíem era tenir una mena de fotografia en aquest moment a Vilassar de Mar, com les famílies estaven o quins hàbits de consum respecte als productes de plàstic d'un sol ús tenien les famílies. Però, a més, volien que els alumnes fessin sensibilització cap a casa seva. Per tant, segons el que responguessin, tenien uns punts o tenien uns altres. I això els donava peu a que els nens i les nenes en casa seva miressin si hi havia tret uns punts que els deien que estaven poc sensibilitzats respecte a aquest tema, que miressin a veure què és el que podien fer per tenir menys punts i, per tant, més sensibilització. Per tant, això era l'auditoria, que es van arribar a 100 famílies del municipi. Després també es va arribar als comerços. Els comerços d'alimentació, sobretot vam prioritzar comerços d'alimentació, botigues de barri, carnisseries, peixateries, verduleries, botigues que venguessin fruita i també supermercats petitons. Abans se'ls va trucar, es va quedar ja menys, per tant ja ens esperàvem, es va anar amb els mateixos alumnes i els alumnes el que fèiem era, uns es dedicaven a mirar i a fer, per tant apuntaven amb què la gent s'enduia la compra a casa, si se'ls enduia amb bosses de plàstic, amb quines bosses de plàstic se'ls enduia, si eren bosses de plàstic reciclat, si eren bosses compostables o si se'ls enduia amb bosses de paper i també buscaven productes que en aquell establiment fos impossible trobar-los si no eren basats en plàstic. I els altres, l'altra meitat, parlàvem amb el responsable del comerç i li explicàvem que volíem establir un compromís amb ell de manera que aquest comerç es comprometés a reduir els envasos d'un sol ús en el seu comerç. Com? Doncs li donàvem un document en el qual hi havia tota una sèrie de propostes que ell tenia una setmana per mirar-se-les, pensar-se-les i dir quines d'aquelles veia factible d'implantar en el seu establiment i, per tant, intentaria en un temps curtet implantar-les o quines també ho veia factible però trigaria una mica més o quines no. Per exemple, a tots ells se'ls va proposar que la carn, el peix, la gent se la pogués endur amb el seu propi recipient. El tàper de casa, amb la carmanyola, digueu-li com vulgueu. I, a més, se'ls donava uns cartells, en fer uns cartells expressos perquè l'establiment pogués penjar, perquè la gent sapigués que a partir de llavors es podien endur aquests productes amb el seu tàper. Com així moltes. Llavors se'ls hi va anar el primer un dia a proposar-s'hi, se'ls hi va anar un altre dia al cap d'una setmana a recollir aquests acords, aquests compromisos. Amb les entitats es va fer el mateix i, clar, la gràcia de tot això és fer un buidat tant de les autories com dels compromisos que es van comprometre a fer els comerciants i difondre la població. Per tant, el que vam fer va ser anar elaborant petites notes de premsa amb els resultats, tant en el programa, en el desenvolupament del programa, com amb els resultats que anàvem traient, perquè aquests ho difonguessin a la població. Tant de la quantitat de material plàstic que van treure a la neteja de la riera, com el resultat de les famílies, com els compromisos que van adquirir els comerços, com els de les entitats. Coses curioses, i tinc per aquí, és que amb les auditories a les famílies varen veure que un 28% de les famílies veu en els àpats aigua envasada i, per exemple, que un 15% d'aquestes famílies s'equivocava a l'hora de dipositar l'envàs de l'ampolla en el contenidor que pertocava, que un 41% de les famílies comprava el peix amb safates d'aquestes de Corexpan i amb una làmina de plàstic film, que un 28% ho feia el mateix amb la carn, que el 88% de les famílies bevia o utilitzava llet en brics, que un 72% utilitzaven o compraven els iogurts amb envasos petitons, unifamiliars, i que, a més a més, també molts d'aquests... Sí, perdona, perdona que et talli. Hauríem d'anar acabant, si pots tancar una mica. I ja està. Amb això, doncs, ja està. Amb això vam fer tot el programa. Un cop vam difondre les actuacions i vam comprovar que la metodologia ens era útil per allò que nosaltres ens havíem proposat. I ja està. Molt bé, perdona que t'hagi tallat, però és que així podem donar pas a la resta de la sessió. Moltes gràcies per l'experiència. Vinga, merci. Fins la propera, Edi. Ara l'Edi Roca, de l'Associació Agroambiental Temps de Saó, ens explicarà el projecte Basses agrícoles per a la biodiversitat. Gràcies. Hola, gràcies, Sara. Bon dia. Se'm sent i es veu la pantalla? Sí, correcte. Sí, correcte. Doncs jo soc l'Edi Roca, un soci de l'Associació Agroambiental Temps de Saó. Estem situats a Mataró, som una entitat d'àmbit local i bé, us poso aquest vídeo per situar-vos una mica, no té àudio. El projecte s'ha articulat a través de la sensibilització i la participació ciutadana i accions molt concretes sobre la naturalització de basses agrícoles i els seus beneficis en l'agricultura i en els sistemes aquàtics. Això és un vídeo de la bassa principal on hem actuat, diguem. I bé, us explicaré breument les accions que hem fet i que han estat objecte de la subvenció. Primerament vam fer una jornada tècnica on vam convidar a una sèrie d'experts perquè ens expliquessin des de diferents perspectives la importància de la restauració de sistemes aquàtics i la naturalització de basses agrícoles. Això va ser una de les primeres accions. Una altra de les accions que aquí crec que més a baix es veu va ser la restauració d'una bassa a través de la participació ciutadana i el voluntariat. Això ho vam fer just fa un any. Per aquí tenim algunes imatges, diria jo, de la jornada de voluntariat. També una de les potes del projecte era la participació de centres escolars. Aleshores vam rebre la visita d'una desena de centres escolars aproximadament, els quals van venir i van conèixer la bassa agrícola en qüestió i amb ells el que fèiem eren illes flotants amb suro, que us volia ensenyar algunes imatges. Aquí ja es veuen, les podeu veure. Vam agafar suro i bàsicament vam plantar-hi plantes aquàtiques, diguem, filtradores de l'excés de nutrients que tenen aquestes aigües, i amb els estudiants fèiem aquestes illes i després les hem anat instal·lant en diferents basses agrícoles de l'entorn de les 5 sénies. Això van ser, ja us deia, com unes 10 visites. Una de les altres accions que hem fet del projecte ha estat mapejar i digitalitzar les bases de l'entorn de les 5 sénies que havíem... És aquest mapa, per exemple. Ja hi havia un inventari fet de fa uns 20 anys, però analògic, diguem, de les bases i el seu estat. Aleshores, nosaltres el que vam fer, bàsicament, va ser digitalitzar-ho i actualitzar aquest mapa. Aleshores, està penjat, està a accés obert i la gent pot una mica veure quines espècies d'amfibis es troben, també fauna i flora, perdoneu, quin tipus de bassa és i tot això, com us deia, en l'entorn de les 5 sènies. D'altra banda, també vam fer una guia de naturalització de les basses, que, bueno, això és a baixa resolució, però seria com així, com el que esteu veient una mica. Perdoneu. Aleshores, d'això vam fer diversos pòsters que es van portar als centres educatius i aquí expliquem una mica, tant a la ciutadania com a pagesos, com a propietaris o gestors de finques que tinguin basses, com la poden naturalitzar. Doncs, o bé a través de l'instal·lació d'aquestes illes, instal·lació de plantes específiques, doncs aquesta també va ser una pota. I ara aquí no tinc imatges, però també vam confeccionar com un quadern de camp on els alumnes, diguem, podien identificar i reconèixer espècies, tant de fauna i flora, de l'entorn de les basses naturalitzades. I finalment també vam fer un article divulgatiu que el podeu veure a la pàgina de Temps de Saó, on expliquem una mica tant el projecte i expliquem a grans trets, així per un públic ampli, per què serveixen aquestes bases, la importància de naturalitzar bases i els beneficis que tenen aquestes bases en l'agricultura i els ecosistemes aquàtics. I crec que no m'he deixat res. Si teniu algun dubte o alguna pregunta, doncs estaré encantat de respondre-la. Gràcies. Moltes gràcies, Edi. Comentàvem abans pel xat que també hi havia alguna pregunta per la Carolina. Si de cas, acabem l'explicació de tots els tràmits, que potser és una miqueta les coses, aquestes informacions més puntuals que us donarem, i al final ens feu preguntes sobre tot el que us hagi quedat pendent, tant a nosaltres com a difusors de la convocatòria com als companys que us han presentat les experiències. Bé, molts de vosaltres, perquè hem anat veient tota la gent que us heu apuntat, ja coneixeu com fer les sol·licituds de la subvenció. El tràmit és el mateix que cada any, però hi ha moltes entitats noves i ho explicarem des del principi. Per sol·licitar la subvenció heu d'anar a la pàgina web que us hem anat posant tota l'estona aquí, a la pàgina web de la Diputació de Barcelona, Medi Ambient, Subvencions. Allà trobareu el formulari de sol·licitud. És un Word. Us descarregueu el Word i l'ompliu. Aquest Word s'ha de signar electrònicament i s'ha de presentar a través de la seu electrònica de la Diputació de Barcelona. A la pàgina web també teniu... O sigui, allà a la pàgina web on trobareu el formulari trobeu també l'enllaç per anar directament a la seu electrònica i allà penjar... Obriu el tràmit de sol·licitud i allà pengeu tant el Word aquest signat electrònicament, el Word de sol·licitud de subvenció, que ara us l'ensenyaré, com tota aquella documentació que s'ha d'annexar i que demana els requisits de la convocatòria, el DNI del sol·licitant, el NIF de l'entitat, l'escriptura d'apoderament, etc. Ara entraré i us ho explicaré més en detall perquè no quedi res obert. El termini de presentar aquest Word, em pregunteu si aquest Word es pot passar a PDF? Esclar, sí, per poder-ho signar l'heu de passar a PDF, però el posem disponible en Word perquè el pugueu omplir sense problema. D'acord? El termini per presentar les sol·licituds és des de demà, és a dir, avui s'ha publicat el BOC i, per tant, encara no està accessible perquè, tal com diuen les bases, és des de l'endemà de la publicació de la convocatòria al BOC fins al 23 de març del 2023, 23 de març inclòs. D'acord? Podeu presentar només un projecte per entitat sol·licitant i amb tots els requeriments que us ha comentat abans l'Enric. Si pots passar la diapositiva, sisplau, Enric. I comentar-vos que, com sabeu, totes les entitats ja esteu obligades a relacionar-vos electrònicament amb la Diputació i que, per tant, amb l'administració i que no podem acceptar sol·licituds en paper i tampoc entraria en via registre. O sigui, tot ha de ser via seu electrònica. Els criteris d'atorgament de les subvencions, és a dir, la puntuació en la qual nosaltres ens basarem per poder seleccionar quins projectes podem atorgar ajuts, són aquests que teniu al davant. L'única variació respecte a l'any passat és que l'àmbit temàtic que us fèiem triar a l'inici del formulari, que us dèiem, digueu-nos de quin àmbit temàtic és el vostre projecte, si és d'acció climàtica, si és de temes de prevenció de residus o si és d'ecosistemes aquàtics continentals, ara això forma part dels criteris. És a dir, no és que nosaltres valorem que un projecte sigui millor o pitjor en funció de l'àmbit temàtic que desenvolupeu, sinó que l'hem adequat a les nostres línies estratègiques de treball de l'oficina i per això veureu que determinada tipologia de projecte té més puntuació que altres, però ho hem inclòs dintre dels criteris perquè quedi completament obert i que pugueu veure quins són els projectes que nosaltres hi atorguem més interès o menys en funció de la tipologia. Bé, altres criteris són la descripció tècnica del projecte, la justificació, objectius, descripció detallada de l'activitat, calendari, etc. Perdoneu un moment que estem al punt d'apagar l'ordinador. Un segon, Ja està, ho sento. Bé, impacte social, tipologia, qualitat i caràcter innovador del projecte i vinculació, aquest és important també, vinculació del projecte amb programes municipals de medi ambient. Què vol dir això? Que quan us demanem la carta de suport d'un ajuntament, d'un consell comarcal, etcètera, d'un ens local, ens digueu per què, o sigui, quina és la col·laboració concreta que esteu fent amb l'Ajuntament. Això es puntua. El fet de presentar la carta de suport és un requeriment, és a dir, sense aquesta carta de suport de l'Ajuntament no podem acceptar el projecte, però que ens expliqueu més o menys aquesta col·laboració doncs té més o menys punts. D'acord? Això era un tema que volia posar de relleu. Ara voldria compartir-vos... Exacte, gràcies. Us vull compartir... el formulari. Per explicar-vos, aquí el tenim. Aquest és el formulari de la sol·licitud de subvencions. Ja el deveu tenir molts de vosaltres molt conegut, però us explico una mica perquè si després queda conducta en puguem parlar. Veieu aquí, doncs això són les dades de la subvenció. Municipi que acull les activitats a subvencionar és el municipi amb el qual vosaltres col·laboreu i ens enviareu la carta de suport, municipi o municipis. Dades del sol·licitant, és les dades de l'entitat, representant legal i la documentació que s'adjunta i tots aquests quadrets són els annexos que ara revisarem. I aquí, en aquest, per exemple, on dona diferents espais, són perquè ens digueu quines són les diferents cartes de col·laboració que ens adjunteu. Important, en algun cas, ara diré cosetes que ens hem anat trobant i que han entorpit una miqueta la gestió, més que res per vosaltres també, perquè, per exemple, si us oblideu de posar el compte bancari, doncs és prou important com perquè us fem una carta de requeriment i això és més feina per vosaltres i més per nosaltres. Ho dic perquè quan us mireu el formulari, abans d'enviar-lo, si teniu algun dubte, ens escriviu i ho solucionem. Així intentem fer menys feixuc tot aquest tràmit. Dades de l'entitat, aquí tenim dades del projecte o activitat, amb el títol, l'àmbit territorial d'actuació. Recordeu que són municipis de la província de Barcelona, excepte Barcelona ciutat, excepte menys de 300.000 habitants, més de 300.000 habitants, és el que comentàvem abans. No és que no calgui enviar carta de col·laboració si es fa a Barcelona ciutat, és que l'àmbit d'actuació del projecte no és la ciutat de Barcelona, sinó la resta dels 310 municipis de la província de Barcelona. Aquí ens referencieu quines són els ens locals col·laboradors i també si col·laboreu amb altres entitats. Aquí és el que us comentàvem. Fixeu-vos, per cadascun d'aquests ítems que us demanarem en el formulari de sol·licitud, ho relacionem amb el criteri de puntuació. És a dir, per valorar el criteri número 1, ens heu d'omplir aquestes caselles, que és quin tipus de projecte ens presenteu. Ens heu de marcar una casella. En el cas que marqueu més d'una casella, nosaltres valorarem en funció del projecte quina és la més escaient, perquè no podem puntuar doble. Només podem puntuar un, d'acord? Doncs aquí, justificació del projecte, doncs seria el criteri 2.1, els objectius i resultats, el criteri 2.2, etc. D'acord? Calendari, impacte social. L'impacte social, en aquest cas, el valorem en quant a tipologia de destinataris i també que siguin activitats inclusives. D'acord? O sigui, tipologia, activitats inclusives i també mecanismes de difusió del projecte. Tipologia, qualitat i caràcter innovador, tant en quant a la metodologia com a l'originalitat del projecte i també en funció de l'interès estratègic que us comentava abans des dels projectes que portem a l'oficina. Tot això ho teniu molt detallat a les bases i en els criteris d'adjudicació. I vinculació del projecte a programes municipals de medi ambient és aquí on us demanava que moltes vegades no ens expliqueu a quina vinculació. Ens presenteu una carta de suport però no ens expliqueu per què. I aleshores la puntuació aquí no pot ser màxima perquè us demanem saber una mica tot això. El pressupost no canvia, això és com cada any, és un pressupost que és vinculant, és a dir, la justificació de justificar les partides que heu posat aquí. Si hi ha alguna desviació de pressupost, aleshores us demanem que ens ho justifiqueu, però això ja ho faríem una sessió informativa per explicar la part de justificacions a finals de l'any vinent, que com sabeu és bianual, aquest projecte és fins al 30 de setembre del 2024. Ara ho concretarem. L'annex 3 és una declaració responsable conforme compliu tots els requisits per presentar-vos com a beneficiaris d'aquesta subvenció. I aquí algú preguntava si s'acceptaven altres subvencions en relació al mateix projecte. Sí. Encara que no sapigueu segur si heu rebut o no heu rebut o rebreu o no rebreu subvenció, si ho heu presentat a altres entitats per la mateixa finalitat, per la mateixa activitat, us demanem que ho relacioneu aquí. L'annex 4, la declaració responsable conforme si teniu contacte habitual amb nens menors, doncs el tema de la sentència ferma per tema de delictes sexuals, etc. L'annex 5, aquí és, si vosaltres ja heu presentat, o sigui, com a requisits de la convocatòria és que presenteu l'escriptura, els estatuts, la inscripció de registre, etc. Si vosaltres ja heu presentat això en alguna altra convocatòria, no esteu obligats a tornar-ho a presentar. Però ens heu de dir a quina convocatòria ho heu presentat perquè nosaltres ho puguem recuperar. És a dir, heu de dir l'expedient, si va ser gestionat per la nostra oficina o per una altra, etc., de la Diputació de Barcelona. I quins són els documents que no ens presenteu perquè ja heu dit que ens els heu presentat en una altra convocatòria. Aquí seria la relació de cartes de suport que ens presenteu, tant amb ens locals com amb entitats. I, finalment, aquesta és la que ens autoritzeu a fer difusió dels resultats del projecte, com ara que hem preparat aquesta informació de les entitats que vam subvencionar l'any passat a la pàgina web. I aquesta porta una miqueta de dubtes i us la vull explicar perquè és de les que sempre hem de demanar requeriment i anem amunt i avall i és una miqueta pesat per vosaltres, sobretot, perquè us demanem torneu-nos a enviar això, torneu-nos a enviar l'altre. A veure, la sol·licitud ha d'anar signada per representant legal de l'entitat. Com sabem nosaltres que aquesta persona és representant legal de l'entitat? Perquè ens envieu els poders de representació. En molts casos no envieu els poders de representació, sinó que el secretari de l'entitat ens pot signar aquest annex dient aquesta persona que presenta el document, jo com a secretari certifico que és el representant legal de l'entitat. Això per nosaltres és vàlid. Però només és vàlid si ens presenteu aquella documentació que acredita que el secretari és el secretari. És a dir, que ens presenteu el DNI del secretari i el document acreditatiu vigent del nomenament del secretari. Torno. Representant legal de l'entitat. DNI més poders de representació. No tenim poders de representació. El secretari de l'entitat pot signar aquest certificat. Però si és el secretari de l'entitat que signa aquest certificat, ens heu de presentar el nomenament del secretari vigent i el seu DNI. Simplement volia fer aquest aclariment perquè sé que això porta diversos dubtes i ho entenc, però qualsevol cosa ens ho aneu preguntant. Enric, paro de compartir. Pots passar, sisplau, la resta de la... He anat molt ràpid, ara ens pregunteu tot el que faci falta, tot el que us puguem resoldre. Us comentàvem el tema dels criteris, que mireu a les bases estan àmpliament descrits. pots passar la... Sí, volia afegir un parell de coses, Sara, del formulari que has comentat. Una, si us heu fixat, totes les fulles han d'estar signades. Si us heu fixat, a cada peu de pàgina ja indica que ha d'estar signat. Totes les fulles han d'estar signades electrònicament. Correcte. Sobretot perquè a vegades alguns presenten els annexos per separat, full a full, com documents PDF diferents o coses d'aquestes. Segona, crec que potser no ho he comentat clarament al principi, però crec que la informació està... És una convocatòria amb concurrència competitiva, per tant, és per punts, ja s'ha donat a entendre amb els punts que us ha explicat la Sara, que per tant s'adjudiquen els de major puntuació fins a esgotar el pressupost disponible a partir de la valoració que anem fent. Per tant, sí que llegiu-vos en detall les bases perquè ja us ho hem fet molt ordenat que correspongui l'estructura dels criteris de les bases de la convocatòria amb l'estructura de la memòria perquè no hi hagi dubtes, però llegiu-vos molt bé perquè no qualsevol cosa puntua igual. Hi ha coses que puntuen més i coses que puntuen menys. Això és un canvi respecte a l'anterior convocatòria. Llegiu-vos bé les bases perquè ajusteu o us enfoqueu bé i tregueu el màxim de punts possibles. I crec que no em deixava res més dels temes que... Ah, sí. I el tema de subvencions a altres administracions, a altres entitats, etcètera, això ja l'anterior convocatòria era així, això ha canviat perquè amb algun canvi que va haver-hi normatiu la Diputació, com qualsevol administració, ha de poder veure les subvencions que reu per part d'altres entitats. Per tant, no només ara ens heu de dir quines heu demanat o teniu previst demanar, sinó que al moment de la justificació també ens haureu de presentar aquesta informació. Després, nosaltres no cal presentar tot els requeriments, però sí que dir això també ho he demanat i, en qualsevol cas, la suma dels ajuts aconseguits no pot superar, evidentment, el 100% del cost del projecte. Per tant, si no, en aquesta part sí que restaria de l'import a subvencionar. Si la suma final, el projecte són 10.000 i al final les subvencions es subvencionen 12.000, doncs, evidentment, les restarien i es donaria fins a ajustar-la a les 10.000 en el cas nostre. Només és això perquè sortia en el formulari. Endavant, Sara. Sí, una altra cosa, gràcies, Enric. Una altra cosa que no us he comentat és que us demanem, sisplau, si acoteu l'extensió del formulari, perquè per nosaltres que revisem moltíssimes subvencions molts projectes, de vegades un projecte molt llarg no ens aporta més informació que un projecte ben estructurat, ben detallat i ben clar, perquè nosaltres puguem valorar realment l'objectiu del projecte i que l'entenguem bé. A vegades massa informació provoca més distorsió que no pas informació detallada i clara. Enric, si pots passar la diapositiva, sisplau. El termini d'execució... Abans, perdoneu, és que abans quan us ho estava dient he dit 30 de setembre, però m'he confós. El 30 de setembre va ser la convocatòria passada. Termini d'execució de les subvencions de l'1 de gener del 2023, és a dir, projectes, si voleu, que ja hagin començat aquest any fins al 31 de juliol de 2024. Repeteixo, 31 de juliol de 2024. L'any passat, l'última convocatòria, vam fer-ho finals de setembre i això ens va comportar bastant de neguit perquè volíem poder pagar totes les justificacions abans de final d'any, perquè si no ens havíem d'anar a l'exercici del 2023 i trigaríem molt a pagar les entitats i fent el termini d'execució el 30 de setembre ens va ser molt just i vam anar molt a última hora per poder fer efectives totes les justificacions. Per tant, aquest any hem decidit saltant el mes d'agost, acabar el 31 de juliol del 2024 perquè anem més tranquils tots, tant vosaltres com nosaltres, a l'hora de presentar tota la documentació justificativa. A part que us establíem que el mes d'agost del 24 estigueu corre acabant el projecte, vull dir que l'acabeu abans de vacances i ja està. Sí, exacte. El fet que acabi el 31 de juliol no vol dir que el 30 d'agost hagueu de presentar la justificació. Al final, ara veureu la data de termini. És 30 de setembre, correcte, el que no volia dir malament. Tira una enrere, sisplau, Enric. Molt important, perquè és que moltes vegades aquí tornem a tenir aquests tràmits de requeriment, de dir-vos, sisplau, la difusió de la col·laboració de la Diputació de Barcelona ha de constar en tots aquells materials que feu, perquè forma part d'un dels requeriments de les bases, un dels articles de les bases ho diu clarament, les entitats beneficiàries han de fer constar la col·laboració de la Diputació de Barcelona. Si és en una xerrada, doncs a la difusió, si és en un vídeo, doncs en els crèdits, si és en un material educatiu, amb la col·laboració, si és a través de les xarxes socials, doncs Aquesta activitat s'ha fet amb la col·laboració de la Diputació de Barcelona. Això us ho demanem perquè també en el formulari de justificació, quan feu la justificació, a banda del formulari econòmic i de la memòria, us demanem les mostres conformes a fet difusió de la col·laboració de la Diputació de Barcelona, sense les quals no podem acceptar la justificació. Per tant, ho sabeu des de l'inici i simplement tingueu en compte, a mesura que aneu fent materials o aneu fent difusió del projecte, d'anar guardant aquesta documentació perquè ens la pugueu presentar a la justificació. Us comento tot això perquè ja fa uns quants anys que fem subvencions, fem aquesta convocatòria amb entitats i són detalls que ens entorpeixen, sobretot per vosaltres, perquè sé que per vosaltres i també per nosaltres, però sobretot en aquest cas sou vosaltres, que els tràmits administratius són molt feixucs. I si tot això ho tenim en compte des del principi, és tot molt més àgil i ens estalviem anades i vingudes i terminis i que haguem d'anar al darrere quan són coses que teniu fetes tots, però no calleu a l'hora de presentar-ho. Aleshores, simplement és comentar-ho, que ho tingueu present des del principi. I ja, si passes l'última, doncs això, comentar-vos que el termini de justificació és el 30 de setembre del 2024. Hem quedat 31 de juliol termini d'execució, per tant, teniu l'agost, que no el comptem, i tot el setembre per fer la justificació. Heu de presentar el cost total de l'activitat, és a dir, ens heu de dir totes les... Heu de presentar-nos, heu de relacionar-nos, no presentar-nos, perdó, heu d'informar sobre tots els costos que ha tingut l'activitat o projecte, ja siguin finançats per la Diputació o per altres, per l'entitat o per altres entitats o institucions que us hagin atorgat justificació. Cadascuna de les despeses relacionades heu de dir si va a càrrec de la Diputació, si va a càrrec de l'entitat o si va a càrrec d'alguna altra subvenció. Al final de tot, quan nosaltres haguem validat tota la documentació econòmica, us demanarem una mostra de justificants que representarà entre un 10 i 20% d'aquelles factures que ens hagueu relacionat. És a dir, no ens heu d'enviar totes les factures de tot el projecte, sinó que nosaltres al final us direm, mira, vull veure aquesta, aquesta i aquesta. Ja està. D'acord? Bé, el de sempre, comentar-vos que les dates de factura no poden ser posteriors a l'execució del projecte, és a dir, han de ser factures dintre del període d'execució i que, és a dir, les factures han de ser fins al 31 de juliol i que han d'estar efectivament pagades abans de la finalització del termini de justificació. És a dir, teniu fins al 30 de setembre per pagar aquestes factures. De tota manera, ara no us vull atabalar més o amb el tema del compte justificatiu de la memòria perquè, en principi, això és el 2024 i, si tot va bé, farem una sessió informativa perquè explicar-vos bé el formulari de justificació i que sigui fàcil i que tingueu la menys feina possible. I jo crec que ja no tenim... Bé, tot això és el que ja us he explicat. Crec que, com hem deixat anar molta informació, segur que teniu molts dubtes. Aquest tema de les desviacions, crec que hi havia una pregunta de l'Evi en el xat, de si es pot reformar el projecte, doncs hi ha un marge que sí que es pot acceptar desviacions degudament justificades. En qualsevol cas, per part nostra, mai es subvencionaria més del 75%. I, per tant, però en algun cas sí que, per exemple, ha passat aquest any, de dir, l'entitat, mira, és que al final... i fet un 50% del que tenia previst, per tant, reformulo i he reajustat i, per tant, hi ha una part de l'ajut que pot ser que sigui inferior del que s'havia concedit inicialment. Això s'ha de veure, però bé, sí que hi ha un cert marge de reformulació, però sempre amb aquest 75% en qualsevol cas. Si la reformuleu perquè no arriba al 100%, mai arribarà al 100%, diguéssim, vull dir que no és per això. Però aquesta paraula, reformulació, no vol dir que ens hagueu d'enviar un altre... No, nou projecte no. Simplement a la justificació ens heu d'explicar per què hi ha hagut aquestes desviacions o per què heu decidit reformular aquesta part, que la majoria de vegades és perquè us hem atorgat menys diners del que teníeu previst si fos la totalitat del projecte i us heu hagut d'adaptar amb alguna activitat. Això ho acceptem, però ha d'estar ben explicat i ha d'estar ben argumentat conforme no canvia el projecte, ni els objectius ni la qualitat del projecte que nosaltres hem puntuat per subvencionar. D'acord? En principi, I les dates també, és fins al 30 de setembre, però si ho teniu acabat abans i jo ho justifico abans, no cal que us esperem tampoc el 30 o el 21 de setembre per presentar la documentació de justificació. Vull dir que això, igual que la sol·licitud és 23 de març, podem presentar-la abans. No us espereu sempre l'últim dia, que al final sempre hi ha algun ensurt. I ara sí que aniríem a les preguntes, Sara. No sé si anem mirant pel xat. Si en alguna, si no aixequeu també la mà. Començo per sota. L'Anna de l'Aresta ens pregunta si hi ha requisits de cara on es fan les activitats. Altres anys no es podies presentar un projecte que es realitzés exclusivament a centres educatius. I els requisits que hi ha és de territorials. El de centres educatius ja ha comentat abans l'Enric, que sí que es poden presentar centres educatius, però nosaltres el que valorem és que tinguin impacte a la comunitat, que no siguin només com una activitat dintre del centre escolar, sinó que sigui una activitat això, que es faci pel territori, amb impacte fora del centre educatiu, i no subvencionem activitats únicament inscrites a l'educació formal i que no tinguin a veure amb els àmbits de projectes, de colònies, festes, etc. Aquí, i també ho preguntaves, Anna de l'Aresta, sobre els requisits del tipus de públic, no hi ha requisits, el que sí que veureu que hi ha diferents tipus de puntuació. És a dir, en l'àmbit aquest, com més ampli siguin els públics i més sortint de l'àmbit estrictament escolar, més punts podeu tenir en aquell criteri. Per tant, no és que sigui un requisit excloent, però sí que s'afavoreix que si els projectes que hem vist avui, si a part de l'entitat impliques a famílies, impliques a comerços, impliques a l'Ajuntament, impliques a altres entitats, doncs això, sobretot en aquest criteri, tindràs més punts en la valoració i en aquest element de concurrència competitiva. Pregunta de Xènia, la justificació a quina data? Doncs a la data de tancament del projecte fins a màxim el 30 de setembre. L'any que ve. Pregunta la Sònia de la Fundació Ribus sobre els patrocinis i col·laboracions público-privades. Doncs el mateix, qualsevol ingrés associat al projecte s'haurà de fer constar en aquesta justificació i si el teniu previst ja ara demanar-lo o el teniu ja concedit, doncs també en la sol·licitud l'heu d'esbossar. El tema dels poders ja ho has comentat una mica. Ens pregunten des de l'Associació d'Hàbitats si serveix el certificat de membres i càrrecs de la Junta Directiva que emet el registre corresponent o referiu a poders notarials. Si ho tens més clar, tu, Sara. Els poders notarials? No, no, entenc que és l'acte de nomenament de la Junta amb el president, secretari, tresorer, tresorera, amb l'acte aquesta, doncs entenc que això, l'acte aquesta, signada pel secretari, que és l'acte que el propi secretari s'ha anomenat i s'ha anomenat el president o presidenta, doncs aquest acte, més el signat pel secretari, seria suficient. A vegades pot ser que alguna entitat, per un tema de gestió, es doni uns poders a un tercer per representar-se davant de l'administració per temes diversos. Per tant, aquí hi pot haver moltes casuístiques. Però és important que aquestes actes de nomenament siguin vigents. Perquè moltes vegades ens presenteu actes de nomenament que van caducar fa 2 anys, llavors no podem comprovar que realment el secretari de l'entitat o la persona representant sigui vigent en aquest moment la que posa en les actes. Roger Fondavila pregunta si no ho he entès malament, l'entitat pot ser de fora de la província de Barcelona sempre que tingui un tipus de vinculació amb alguna entitat de la província. Bé, no vinculació, sinó que el projecte s'ha de localitzar, s'ha de realitzar en un municipi de la província. I la carta de suport de l'ens local ha de ser d'un municipi de la província, que no sigui Barcelona ciutat. Sí, no podria ser... És un projecte que hi col·labora, m'invento, Sitges, però ho estem fent a Torredembarra. No. S'hauria de fer Sitges, en tot cas, si Torredembarra vol col·laborar, estaria molt bé, però s'ha de localitzar el projecte en el territori de la província de Barcelona. I que així ho acrediti la carta de suport. Perdoneu que sigui tan insistent, però és important per nosaltres com a requisit, per nosaltres, pel requisit de la convocatòria perquè puguem acceptar els projectes. Vale, si hi ha alguna pregunta que no hàgim contestat, el tema del 75% ho hem anat explicant, llegir el xat, El tema del Word també ja l'has comentat, que això ho heu de passar a PDF per signar-ho. Crec que hi havia alguna pregunta d'algú que li volia fer alguna pregunta a l'Edi de temps de saó. La Carolina, si voleu, si teniu alguna pregunta per les entitats. Hi havia preguntes, sí. Sí, aprofitem i després si surt alguna altra sobre la convocatòria, doncs hi tornem, però així no els tenim de test on esperar. Sembla que algú volia preguntar a la Carolina i també, sí. La Virgínia diu, si em facilita un mail i faré la consulta. I el Jaume Grau volia preguntar, doncs sí, endavant, Jaume. Hola, bon dia. No, només una cosa per la Carolina. Si ens pot explicar si vau fer, si heu fet amb el projecte, l'avaluació de la petjada de carboni també del menjador escolar. Perquè és un tema que a vegades suposo que és més complex, perquè té a veure amb l'origen dels aliments i tot, i no sé si hi ha empresa externa, però seria interessant saber si també ho vau incloure i si teniu algun lloc posada la metodologia pels càlculs que vau fer. Serà molt interessant poder fer el càlcul de la penjada a nivell d'un centre educatiu i si la metodologia és replicable, doncs es pot expandir, diguéssim, l'ús del sistema. Gràcies, només això. Doncs contesto. Tornant a la metodologia és una calculadora molt bàsica perquè la de l'Oficina de Canvi Climàtic és molt complexa per a un centre educatiu i la calculadora va ser adaptada per la Universitat Politècnica de Catalunya. Tenen un departament d'innovació i sostenibilitat i amb un professor amb el que treballem i ell van generar aquesta calculadora. No sé si a dia d'avui ja han tret la guia i és disponible a nivell exterior. Si vols, ens ho preguntes i et facilitem el contacte per si ho tenen ja publicat i pot ser replicable. I en relació al tema del menjador, una cosa que sí que volíem remarcar és que en aquest centre educatiu era un centre educatiu on no s'havia treballat a nivell de sostenibilitat cap acció abans que hi treballéssim nosaltres. És a dir, no vam tenir en compte el menjador, però a tot el tema de gestió de residus, perquè et facis una mica una idea, no estaven separats. Per tant, una de les accions que vam començar a treballar i que vam proposar al mateix alumnat era que vam veure que la petjada gestionant bé els residus on tocaria cada un i com s'estava fent ara, doncs que tenia una repercussió. Va ser un dels eixos de treball que està publicat, que en aquest centre educatiu no es separava en les diferents fraccions i no vam tenir en compte, o sigui, per aquest primer estadi no vam tenir en compte la cantina com s'estava, o sigui, el gruix de residus que generava. Això no ho hem fet. I en aquest cas la cantina sí que està gestionada per un tercer. Llavors, el que vam fer va ser una cosa molt bàsica. Vam treballar diferents vectors, electricitat, el tema dels residus, el tema dels consumibles, tot això amb l'assessorament d'aquesta persona especialista de la UPC que ens va dir, com estem treballant en aquest nivell, que estem intentant recolzar una sèrie de capacitats, doncs és millor que hi treballeu aquest eix, aquest eix, aquest eix, i després ja a poc, quan ja hi hagi un mecanisme instaurat en el centre, que és el que s'està treballant actualment, doncs ja anirem ampliant els eixos o millorant el que estem treballant. Llavors, en relació a les dues preguntes, una miqueta això. Si vols, et podem posar en contacte amb la persona amb la que vam treballar de la UPC per si us interessés també veure el tema de la calculadora amb aquest ús més pedagògic. Merci. Gràcies, Carolina. No sé si algú altre té alguna altra pregunta. Si no, jo us volia ensenyar un moment que abans he dit que ho faria i no ho he fet. Us vull ensenyar com entrar a la seu electrònica i a on heu d'anar per presentar la documentació. És un segon, però així em quedo tranquil·la que us he ensenyat tots els passos. Aquí teniu tota la documentació, aquesta és la pàgina web que us hem posat aquí a la presentació i que us hem anat referenciant amb totes les dates. Tràmit de sol·licitud. Aquí cliqueu i obriu el Word que us he ensenyat de formulari sol·licitud i diu els formularis es presentaran a través de la seu electrònica de la Diputació. I aquí teniu l'enllaç. Si cliqueu aquest enllaç, aneu a la seu electrònica i dieu, ostres, i ara què? Doncs un cop esteu aquí, heu d'anar baixar fins a subvencions. Subvencions. Ara aquí veieu que hi ha cultura, espais naturals, presidència... Aquí no està medi ambient perquè s'obre el tràmit demà. Demà trobareu aquí una pestanya que posarà medi ambient i tindreu dos accessos. Tindreu l'accés al tràmit sol·licitud i l'accés al tràmit esmena de sol·licitud. Evidentment, vosaltres no heu d'anar a l'esmena perquè encara no hem fet cap requeriment, però ho obrim alhora. Haureu d'anar a sol·licitud, enviar la sol·licitud via registre, us donaran un una conformitat conforme ho heu enviat bé i nosaltres revisarem aquesta documentació. Si trobem a faltar alguna de les documentacions requerides, us farem un requeriment. Però si no, acceptarem la subvenció i llavors entrarà tot el procés de revisió per part nostra, de puntuació i de l'informe d'instrucció. Això que sapigueu que tenim un màxim de 3 mesos des del tancament del període de sol·licitud. És a dir, des del 23 de març tenim un màxim de 3 mesos per resoldre. Això no vol dir que si podem ho farem abans, però com a terminis que consten a les bases hi ha això. I després una altra cosa que sí que us ha comentat l'Enric, però que és important remarcar, a diferència d'altres convocatòries, aquesta és la primera vegada que us demanem que accepteu si us atorguem subvenció i us notifiquem conforme sou entitat beneficiària de la convocatòria d'ajuts, heu d'acceptar formalment aquest ajut. És a dir, teniu 20 dies hàbils des del dia que rebeu la notificació conforme us hem donat l'ajut per acceptar l'ajut. Si no rebem aquesta documentació, s'entendrà com a rebutjada l'ajut atorgat. I això s'haurà de fer a través d'un tràmit, a través de la seu electrònica, que en el moment de la notificació ja us informarem com fer-ho. Ja està, m'havien quedat aquestes dues coses per dir-vos. Si us sembla, per tancar, primer de tot agrair-vos la vostra assistència. Espero que puguem presentar i us puguem ajudar en els vostres projectes. Repasso ràpidament de nou el calendari. Des de demà fins al 23 de març podeu presentar les sol·licituds. A partir de llavors obrirem unes setmanes o uns dies, és ben dit, on us podem requerir si falta alguna documentació, si alguna cosa no està correcta, doncs per esmenar i corregir, intentant que això estigui fet després de la Setmana Santa, però bé, just abans o després de la Setmana Santa això estaria tancat ja, en aquests moments. Per tant, aquí ja vosaltres ja no us hauríeu de preocupar i podeu anar fent els vostres projectes. I sí que la idea, com us dèiem, vinculat a aquest primer pagament, és que maig, el mes d'abril segurament no arribarem, però el mes de maig, sapigueu ja quines entitats heu sigut adjudicatàries d'aquests ajuts i, per tant, abans de marxar de vacances d'estiu, els que heu sigut adjudicataris, quan sigui el maig ja us avisarem, llavors és apretar un botó, que us deia Sara, apretar un botó acceptant la subvenció, llavors els que heu un cop adjudicat i acceptat la subvenció, abans de l'estiu ja rebríeu un primer pagament. Per tant, el calendari és aquest, sapigueu una mica de quins moments us heu de preocupar o estar atents, quins heu d'omplir documents i quins ja és feina nostra de tramitar-ho tot. D'acord, doncs això, us he posat un correu electrònic de contacte, que també el teniu a la web per qualsevol dubte. La documentació d'avui, el vídeo de l'enregistrament d'avui també el penjarem, si no avui, demà, a la mateixa web de les subvencions i us farem un retorn a les entitats que us heu inscrit a la sessió amb aquest enllaç i aquesta informació. Per tant, doncs això, a la vostra disposició si teniu qualsevol dubte i això, animar-vos a mirar-vos les bases i a presentar bons projectes.